En aquests 25 anys he amat la felicitat com tots els homes. Com ells, la demanava tots els dies al despertar, però no l'he trobada mai. Mai he vist el seu rastre a la sorra que envolta els palaus, ni he escoltat l'eco de la seva veu per les finestres dels santuaris. I quan a soles m'he posat a buscar-la, he sentit a la meua ànima que em deia: la felicitat és una jove que habita al més fons del cor i no es troba fora. I és ahir, al cor de cadascun, al cor d'un poble, on hi ha que buscar per a trobar les arrels de les nostres festes. Perquè per a fer festa només es necessita celebrar, enjuntar persones i disfrutar de l'alegria tots reunits. D'on provenen aquestes tradicions de celebrar moros i cristians? Altaya, Altea la Vella, com moltes altres poblacions de l'antic Sarc a l'Àndalus, va passar de domini musulmà a la corona catalano-aragonesa fa uns 750 anys, després d'uns anys d'enfrontament amb el visir d'Alcalà Muhammad bi Lasraq. Al segle següent, la població cristiana s'establirà també a Bellaguarda, però l'enfrontament més greu va ser el provocat pel decret d'expulsió dels moriscos de 1609, que obligava els llauradors musulmans a abandonar unes terres a les que havien viscut almenys des del segle X. El regne va perdre un terç de la seva població, però a poc els repobladors van anar ocupant les terres abandonades i els nous pobles com la Vila Nova d'Altea al 1617. A partir d'aquell moment anava a desenvolupar-se el poble que nosaltres coneixem amb les seues cases i carrers, usos i costums, cuina, festes i tradicions. Però hi ha hagut algunes celebracions especialment volcades al carrer, com el Porrat de Sant Miquel, el Carnestoltes o el Calvari de Sant Jac, que es tallaven de forma espontània i participativa en tota una festa. Es feia un calvari en Altea que li diuen el Calvari de Sant Jac. En la primera capelleta començaven 4 dones, però a la meitat del calvari ja n'hi havia mig poble. I quan s'arribava a l'ermita de Sant Xochim estava tot ple. Quan s'acabava el calvari, la gent explosionava de risa i d'alegria i es començaven les rondalles a tocar. I entonces es començaven les danses i es començava a ballar. Això no va ser molt ben vist per la Iglésia en el seu moment. I el calvari va anar desapareixent a poc. El mateix puesto que es va celebrar antes el Porrat de Sant Miquel, que després va ser trasladat en 1910 a la part baixa del poble. Del segle XIX coneixem la celebració de representacions i xicotets parlaments sacres o profans com els alardos i fets d'armes, simulant una batalla amb arcabusos i trabucs, així com cavalcades amb cavalls adornats i genets vestits de contrabandistes, llauradors i moriscos que acudien a moltes festes espontàniament o figurant de forma solemne a la professó del Crist. Perquè era una extracció del poble. Era del poble i com el poble tots els anys feien això, jo m'ho vaig disfressar també. El que tenia macho anava, alquilaven una cavalgata una parella i així, I anaven 10 o 12 o 15 machos vestits. En la professó havia d'estar en els cavalls, vestits, anaven per amunt i per avall, carrer amunt, tota la volta de la professor. I anaven també al coll també ja alquilaven també parellades. Uno de moro, l'altre de cristià, i aquí anaven tots vestits. Anaven a València i portaven de Massanassa, parellades. Sí, va ser 7 o 8 anys que portaven les cavalgates. Del 45 per avant. I després ja van parar de portar-les perquè valien molts diners i no havien duro. Un altre atractiu de les professons eren els personatges bíblics i les santes, que la convertien en tot un espectacle figuratiu. La vella Judit, el vell Noé, Santa Bàrbara, Santa Teresa, una tradició que encara es manté en Callosa d'en Sarrià. Me gustaba cuando iban las santas.
Santa Gema, Santa Rita y la hermosa Judith. Sé que buscaven unes xiques per ser santes per a la festa. I clar, els xicones de antes, que no teníem altra cosa, doncs mira, anàvem nosaltres vestides darrere del Santísimo Cristo, darrere, en pilera, dos a una part i dos a l'altra. Sí, allò era molt bonico, ara no és igual com antes. I dones no n'havien, de cada classe. Dones, les majorales, no, només majorals soles. Hasta 10 procesiones han quitado, el Rosario de l'Aurora. Però totes aquestes celebracions tan singulars van anar alterant-se i van deixar pas a moltes activitats al llarg del segle XX, futbol, boxeig, exhibicions, així com entrades de carrosses que mantenien l'esperit de participació i la vocació de festa al carrer. Y las carrozas eran 3 o 4 carrozas, la forma del molino, la forma de la barca y no pegar papelito. Era interesante porque en esas reuniones de las carrozas pues se hablaba, se cenaba, cada uno traía de su vaquillo. Això es va perdre, es va tallar en el seu moment i jo crec que sí que estava latent aquest sentiment de necessitat de crear una cosa participativa. De fet, les antigues colles d'amics que fem carrosses són una mica l'origen o l'embrió d'aquests grups que ens van vincular a la festa de moros i cristians com a néixer. I així, fins que als anys 70, la tradició de celebrar moros i cristians pateix un renaixement cultural i festiu que la farà molt popular. Es celebraran entrades a molts pobles del nostre voltant, a Benissa al 1975, a Calp al 1977, Xàbia en 1978. Vam tindre la idea de fer unes filades de moros. Però això va ser només una desfilada que es va fer només en el carrer Sant Pere i pels majorals d'aquesta mateixa festa. I quizá això fora el graner d'arena que començara a picar-nos per a poder fer després moros i cristians, que és el que volíem. Y entonces vamos a intentar hacer algo diferente. Entonces, ¿qué més probar en moros i cristians que és popular en tota la zona esta? Ho vam pensar perquè havien de canviar, perquè la gent normalment en Altea no es divertia. Sol es divertia en el temps dels vaquetes que feien. El resto era el ball i punto. Nosaltres eixíem per Callós, anàvem per ahí, tots veien que allí n'hi havia festa i així en Altea no n'hi havia res, no tenien que anar a les festes del Cristo. D'aquesta manera, apoyats a antigues costums i a l'esperit de fer festa al carrer, seduïts pel llegendari exotisme i la necessitat de participació, mirant-nos a nosaltres mateixos i als nostres veïns, es van celebrar moros i cristians a Altea. En aquell entonces érem un poquet més jóvens i donava la particularitat que totes les persones que es feien càrrecs de les festes del Cristo eren ja molt més majors. Aquell any no es trobava ningú que volguera ser clavari i no hi havia comissió. Jo crec que em va tocar el número 5 o el número 6, que els 4 anteriors o 5 no van voler. Aquests joves necessitaven tindre alguna cosa. La festa del Cristo s'havia convertit en una festa religiosa exclusivament, d'anar a missa i anar a la processó i sentir a les orquestes o conjunts. Entonces, pensando a lo llarg de l'any, arreplegant diners, pues igual que s'arrepleguen avui, n'hi ha una teoria de veure com es tirava la gent del carrer. No n'hi havia moltes possibilitats, donat així la idiosincràsia alteana. Fan una proposta de que la gent s'enjunta en penyes. Tampoc la idea, tal volta, tampoc foren que foren penyes de moros i cristians. Nosaltres per aquell entonces érem una quadrilla de jóvens, ens vam sempre en el Miramar, i del Miramar sorgís la idea de que apuntamos a la comissió de festa per a formar una penya de moros. És la integració del poble, diguem, de que participara més gent, que s'ampliara la participació popular dins de la festa del Cristo. Entonces nosotros nos juntamos los amigos de siempre, los amigos que íbamos a jugar al tenis, que íbamos por ahí, y hablamos de hacer una fila de moros. La base essencial de crear la penya va ser en
en todo el equipo de fútbol que formaven de la cantera de juvenils de l'Altea. Les festes del Crist tenien una tradició molt arrelada, però no eren unes festes d'ampla participació, possiblement va produir o va provocar que en el seu moment la iniciativa d'un grup molt reduït fora immediatament secundat per la majoria de ciutadans d'Altea. Nosaltres volíem fer alguna cosa, però no sabien què, una penya o alguna cosa. I entonces ens van dir, moros i cristians, i nosaltres ens vam fer, i el mateix any ens van fer el traig i tot, i encara el tenim. Nosotros estábamos cuando empezó el Castell, la Peña del Castell. Los moros y cristianos. Los moros y cristianos cuando empezaron, el primer año ya estábamos metidos. Y lo más bonito es que participábamos un mogollón de gente. Nos juntamos un día, creo que fue en la Caja de Ahorros. Nos juntamos allí, hablamos y le pusimos el nombre como la sierra, Moros de Berni. Serraïns, segons l'estudi que està fet, era una tribu àrabe que vivia en les muntanyes, que entonces es dedicava a robar per la gent pobra. Va ser una nit de colocó, estaven tots col·locats en el camp de futbol i van mirar per cada dalt i van veure la lluna. I això, mira la mitja lluna, que bonica! Doncs va ser la mitja lluna. Entonces em van dir que fera un emblema de la mitja lluna. Pagaven setmanalment 125 pessetes, això sí que ho recordo. Sí, algo així. Nosaltres particularment teníem una quota per alquilar els trajes, perquè entonces eren tots alquilats, i la subvenció més gran que van tindre va ser la del Cristo, que ens va donar 50.000 pessetes per cada fila. Cuando hicimos los trajes, yo, o sea, de terciopelo, de ese gordo, de canutillo, que eso pesaba como un demonio, aún tengo capas por ahí. Arriba a la tienda los corté yo todas las capas. Tomamos posesión en el ayuntamiento en el mes de mayo y fue en el mismo mayo cuando fueron las fiestas, ¿no? Después ya pasaron a septiembre. Y bueno, veníamos de una época que, bueno, era totalmente diferente, ¿no? Y entonces dejamos de hacer. Pues había un poquet de, ahora moros, en tant que ens han costat de tirar d'ací i ara resulta que venen els moros. Los primeros desfiles fueron María Santísima. El primer any va ser un verdader desastre, la desfilada, un desastre en quant a organització, en quant a voluntat i il·lusió, tota, no? Però en quant a organització i en quant a espectacle, pues no va ser una novetat, no? Va ser un començament de festa un poc, pues podria dir, potser pot ser que la gent s'enfada, però com si fos a xirigota, no? Perquè no n'hi havia... Era més res la gent que eixia vestida de moros cristians, però per divertir-se va passar. Ningú pensava que la festa continuaria. Nosaltres és que va ser unànime, tota la penya. Primers anys eixien 2 filades de negres. Aquí no nos conegué. Recuerdo el primer año nos pusimos un puro de esos que tenían no menos 20 centímetros y nos mareamos casi todos. Aquello era una bomba. Ara està d'un puesto millor, la gent assentant cadires, que antes tampoc s'assentava, estaven drets, mirant. Veïs gent dreta per ahí mirant, i tontos estos, estan fent pallassos per ahí mig. A alguns els va agradar, a altres no. Desfilaven per mig dels cotxes. Cruzaven la carretera general i acabaven en l'Ajuntament. Claro, això era llarguíssim i, a més, havia que interrompir el tràfic. Vam estar 2 hores passant per allí, disfrutant i parant-nos, i això era el que més molestava. La primera sorpresa només arribar a la plaça va ser que ens va cridar al despatx del senyor alcalde i allí van tindre una trobaeta, el senyor alcalde, Pérez Grau, que estava en l'oposició en aquell entonces. Jo crec que tot l'Ajuntament en principi ho va veure bé. Al començament molts pensaven que probablement podria perjudicar a lo que era la festa del Cristo, però jo sempre he entès que eren 2 coses distintes. A més, el Cristo d'Altea està molt arraigat com per a que cap de festa o res que s'incorpore puga ni siquiera manejar una miqueta, está más arraigado. En aquel momento estábamos más preocupados en que, por lo que decía la gente, ¿no? Ya verás tú com el Cristo desapareix perquè els moros s'ho menjaran tot. Havia sus más i menys. La gent major, pues això trobava una novetat i no li agradava. I la joventut, pues sí. L'any que vam funcionar provisionalment, ja vam començar a fer una diana, però la vam fer tots junts. Entonces fem
Els 2 dies fem unes dianes, que era un passagalla que fem, vestits d'enxilades i tirant piuletes, però que no eren unes coses que estaven programades i tal. I així es va acabar, el primer any vam fer un resum de tot el que havíem fet, llavors vam considerar les coses que havíem fet bé, les coses que havíem fet malament, i ahir vam començar a... Pues mira, el començament de Moratros va ser que formaven part de la comissió de festes de l'any 79 en què es va crear les festes de moros i cristians. Un grup va desfilar aquest any i l'altre grup que ens vam encarregar d'organitzar-ho va ser quan vam començar l'any següent. Entonces vam crear moros de Benimusa, a més li diem moros de Benimusa penya sol post, perquè nosaltres volíem tindre la penya i la fila tot. Érem una quadrilla de gent gran. Seríem en aquell moment ben bé uns 50 i tants components d'aquella penya. El problema més gran que teníem en aquell entonces és que tots volien ser moros. Ningú volia ser cristià. I jo crec que el moro és el més representatiu, bueno, igual són representatius el moro que el cristià, però a nosaltres ens feia més gràcia el moro. No sé si seria per el desfile, per la música. Per supost també volien ser moros, però quan m'estàs parlant-ho, diu, sí, són totes moros, però nosaltres la primera cristiana. I ahir es va crear la penya Severs. I decidim ser Benimusa perquè és una de les partides d'Altea, les connotacions són àrabes, el mateix nom ja és àrab, i entonces era una manera de formar part de la festa reivindicant un lloc de les partides d'Altea. I crec que ho vam decidir entre tots, i més o menys era per lo del riu, el riu Algar, i que ara, si no mal... A la vora del riu. Els callosins, els vileros, els benidormeros, sempre ens han dit Severs. I vam elegir el nom del nom del poble, de lo que som els alteans, Severs. Teníem la càvila allà baix en l'avenida. I anàvem tots els dies allà a preparar coses. I com érem amics i eren joves, el que eixíem, anàvem allà tots. Entràvem en una activitat en què el posar-nos la xilava, l'estar identificat en una penya suposava que podíem disfrutar del carrer, disfrutar de la festa, disfrutar de la música de banda en directe, i això, a l'edat que teníem nosaltres en aquell moment, sí que ens atraïa molt. Els moros de Benimusa van voler fer un festival, només van fer el primer i únic festival de moros de Benimusa, però també van fer allí un poc d'humor i era cantant del grup, Vicent Escortell, que era membre de Benimusa, era el presentador, disfrazat, ayudat por Miguel Sabal. Después de los moros desfilamos en la fiesta de San Juan, por el Fornet, en la calle San Miguel. Y ya acordamos no desfilar más que en los moros, porque si no sería un cachondeo, porque querían, en todas las fiestas querían que saliéramos en San Roc o San Lluís. Ens vam posar a redactar una espècie de reglament o estatuts, vam arreplegar uns estatuts d'altres poblacions, i en aquest grup de la redacció d'estatuts crec que estava Nicolás, Barranquí Pressupost, crec que Mariano també estava Picarraco. En esa época se crearon la Asociación de Comerciantes de Altea, que fui yo quien hizo los estatutos, que entonces era el antiguo gobierno civil, que es donde se legalizaban, y entonces ahí nos pusimos a trabajar. En aquell entonces les coses eren molt parades, molt tranquil·les, i nosaltres vam forçar perquè com antes s'aprovara i ja poguera ser jurídicament possible fer una junta com Déu mana. El tema de l'associació ha sigut sempre una junta directiva de 6 o 7, president, vicepresident, secretari, tesorer, etc. I 2 representants de cada una de les filades. Aquesta associació se li va posar el nom de Sant Blai perquè era patró d'Altea i en aquell entonces estava un poc oblidat. I com un patró d'Altea ningú se'n recorda d'ell, no? Entonces había que buscar a un cap de turco para que fuera el president, i com el que més en tenia de moros era jo, perquè procedia al COI i havia tingut una experiència, doncs els meus amics m'han dit, tu el president. Jo vaig ser majoral del Cristo i a la volta miembro de la filada dels moros de Bèrnia, com ha dit antes. I bueno, vaig compaginar les dues coses, però en fi, entonces tenia pues això, 25 anys menys. Com jo era l'únic moro que havia, portava les relacions entre
la comissió de festes i l'associació de moros. I bueno, doncs, en tots els problemes que en aquell temps han hagut, que avui afortunadament crec que estan ja superats, no? I durant les festes recorria totes les càviles. Ens ajuntàvem uns quants i anàvem a una càvila, després a una altra, fins que ja ens trobàvem istarumbes i, bueno, demà els altres. I també es va fer la primera presentació i el primer pregó també en el Cine Altea, oberta a tot el món. I en el Lila Vila, la setmana antes de festa, es feia un festival que es diu el Festival del Rif. Anava pràcticament de tota la província la gent, era un festival satíric on es clavaven en tot el món, molt graciós, cantant, i tenia la seva salsa. Perquè la gent una setmana antes de festes ja començara a sentir-se de festa i donat de que quasi totes les penyes una setmana antes ja teníem els trajes per desfilar, vas fer un acte de presentar els trajes. Aquella presentació va ser així molt casera, no? Va ser pensat i fet. No vam preparar massa coses, volíem fer una coseta per a veure si replegàvem diners, però al final no recorde ni si van cobrar entrar o no. Simplement que vaig agarrar un micro i vaig eixir a presentar les filades i no n'hi havia un guió, no n'hi havia res previst i cada un va eixir com millor va entendre que es podria fer. No? I va ser un èxit molt guapet. Els desfiles eren al principi prou divertits perquè era també molta improvisació, a banda d'això no sabia molt. I la gent diu que per lo que costa els trajes i les bandes, diuen que desfilar un dia troben poquet. Entonces nosaltres desfilàvem 2 voltes. El primer dia era un poc més serio i el segon dia, que era el dilluns, era més distendit, en el sentit de que bueno, no n'hi havia tampoc totes les bandes, no n'hi havia tanta gent per a veure el públic. Hi ha moments en què trencàvem tot tipus de formació, de desfile i trencàvem tot a fi de divertir-nos nosaltres, de parar-nos, perquè realment el desfile serio començava després de passar els 4 cantons. Me recordo que aquest any vam alquilar el traje, era una pell de cabra, parecien romanos. Una pell de cabra, com si fórem això de romanos, que era una mamella fora, la cabra. El primer traje que van tindre, en propietat, el van alquilar. Ens va costar uns diners i crec que van treure bona rentabilitat perquè el van tindre per almenys 10 anys. I el traje que van treure era blanc i negre. I a partir d'ahir sempre han continuat en els mateixos colors. En aquell entonces eixien tots junts, moros i cristians, i Nicolàs em deia, ja veuràs tu com algun dia es separarà el desfile. I dic, pues sí, jo no em dic que no, però ara no podem separar-lo, perquè vosaltres sou 6 i vosaltres són 2. Amb la gestora i demanaven per 10 idees d'escuts i passava una setmana i mesos i ningú portava res. I jo estava ahí i vaig fer 2 dibuixos. Ho vas fer tu? Sí, el vaig fer jo, però que no n'hi havia ningú altre més. I és bonico i agrada, la prova és que en castellí, no s'ha canviat. La pólvora, que era lo que más posiblemente nos impactaba, el poder tirar esos truenos o esas tracas sin miedo de nada. Hay que tener respeto, no miedo, però sí respeto, no? Els primers anys això era un desmadre, perquè tiraven trabucades a dins de missa. Me portaven la pólvora i me la posaven dins de la fila. La gent anava en els trabucs a totes les hores del dia, de nit, en les càviles. Entonces es disfrutava més cara, de que ara està tot prohibit, ara no pots eixir en l'alcabús a tirar, entonces era tot llibertat, hasta les empalmaven les nits en el dia. Què fas? Prohibisses? Prohibisses sí, però quan t'has pegat la volta per l'altre costat estan disparant, t'has pegat l'altra volta per l'altre també, entonces la gent tenia ganes de disparar, pues anem a muntar una diana mora i una diana cristiana i la gent dispara en l'arcabús. I la inconsciència també de la sang que bull, d'anar inclús molta gent en les botelles de cacera
que tenien el tapó en ferro, amarraven un cordell i tiraven a ull la pólvora en el trabuc. Això era perillosíssim. I ara no, ara el meu invent això ja t'han denunciat. Nosaltres en tenim un xorro de denúncies per ahí. Tots crec casats, hi havia 2 o 3 majors que ja no estan, i els altres tots festejaven. Demanar un whisky, demanar cervesa, entonces nosotros éramos gent jove que nos costaba molt arreplegar les penyes. Entonces el barranquí se le iba a agarrar la idea de crear una beguda festera, com està el nardo en la vila, i va crear el canari. En la penya de nosaltres fem una platera grandíssima i la fem ahir a tota la gent que veníem, li posàvem el canari. Però la idea de fer la fila va ser perquè teníem uns quants matrimonis, uns xiquets tots xocotius, i per a tindre-los arreplegats en les festes. El origen de la fila fue una idea de Rafael Lozano en el año 80, que fue cuando vimos el desfile de ese año, pues le gustó y nos propuso, fue buscándonos a todos uno por uno, y ya desfilamos el año 81 ya con el traje propio que nos habíamos hecho. Pues como entonces no estaba la tradició de que eren penyes, sinó que eren grups que avui s'apuntaven així, demà s'apuntaven allà, en l'any 80 nos van pasar a los moros de Bèrnia. La cábila empezó a crecer y llegamos, como han dicho antes, a más de 200. Y lo que pasa, vam estar un any i en l'any 80 ja ens van reunir un grup d'amics del Pla de Castell i vam muntar la fila Moros d'Arcent. Más del 80. Y estàvem en la premsa que n'hi ha ara, enfront de Banesto, veient el desfile. Lo que passa, el cuquet ese va remenante, per què no fem una penya? Passem festes, mos veiem en el Miramar, parlem, quallem... Comencem a traure diners, loteries, rifes, barets en les festes, bé, de tot el que n'hi havia en aquell moment per organitzar la festa. Alguns membres d'ací d'esta fila perteneixien a altres filaes d'ací d'Altea i no sé com exactament, ens reunim en un bar que es dia el Bar Lledó, en el carreró que n'hi ha al costat del mercat. Ens reunim una vesprà, fundem la fila. Bueno, eren quasi tots de la Caixa i algú més que van de fora i van crear el que eren els Malvins. Però a raïs d'una comissió de festes del Cristo de l'any 76. I en l'any 80 van fundar els Malvins, la mateixa comissió, y alguno más, claro. Entonces nos dijeron que nosotros queríamos ser moros, pero no podía ser porque había más filas de moros que de cristianos y había que igualarlas. Entonces, como queríamos ser, pues nos queríamos poner piratas, pero los piratas cristianos no pegaban mucho, entonces pues decidimos corsarios, que es una cosa, pues ya es unos piratas un poco más elegantes. Quan nosaltres vam anar a donar-nos d'alta en l'associació, n'hi havia prou més mores que cristianes, en la qual vam tindre que ser cristiana. N'hi havia una persona que li diuen Pedro Bolsa, que és este senyor, Pedro Muñoz, i ell es va, no sé d'on ho va treure, d'algun llibre o algo, i va posar els Malvins. Y el nombre pues fue mi suegro el que dijo, como él vivía allí allá arriba en la casa del señor Paco, y dijo, antes todo esto le llamaban la era de Arsén. Por el rey Jaime I, porque somos un poquito valencianistas y creemos que hay que reivindicar esto, ¿no? Es va celebrar un concurs i va ser el primer, va traure un cartell d'anunciador de festes de moros. Va ser també un cartell polèmic, perquè les bases diuen que tenia que ser el color. I van premiar un cartell en blanc i negre. Va ser guanyador el cartell meu, el van impugnar i no es va publicar el cartell. Però bueno, vam superar totes aquestes coses, totes aquestes contrarietats i al final ens vam imposar i la gent s'ha donat compte que aquesta festa feia falta. I que la cosa no era tan mal conforme creien, que la gent era susceptible d'educació i que podia funcionar molt bé. Ens van reunir ja després tota la gent que estava participant ja, que ve en les filaes o ve interessar en formar filaes noves, ens vam juntar un dia en el cine per a nombrar ja una junta per l'any següent. I en aquesta junta que vam fer en el cine es va presentar José María
Y yo, molt de gusto, me dijeron, adelante, tuyo es el toro, torréalo como puedas. Y llegaron mis amigos el día de mi boda y me dijeron, oye, entre otras cosas, ayer fuiste elegido presidente de los moros y cristianos en Altea. Se han presentado 3 candidatos y yo creo que eligieron al único que no estaba. Y a mitad del viaje de novio le tuve que decir a mi mujer, oye, Maribel, vámonos a Altea, que es la constitución de la nueva directiva de los moros y cristianos. Entonces partí mi viaje de novios en Canarias, mi mujer en aquel momento todavía me hacía caso, las cosas han cambiado mucho. Pel 81 que van desfilar ja teníem el tratge propi que ens van fer, que era color blau, era tot blau, en una capa blava també, de terciopelo, perquè també la festa me pareix que era en maig, no? Anem a ser cristians i a l'hora de desfilar resulta que havien altra fila que es diuen els corsaris, que aquells senyors tenien teles per fer-se el tratge i com nosaltres molt teníem que alquilar, doncs van dir, bueno, doncs no l'alquilem d'una altra classe. I vam eixir de caníbals, uns tratges de pells molt raros, però una condició de que a l'altre any serien moros. I porten a un sastre de Villena que l'home, en tota la seva bona voluntat, ens aconsellava una sèrie de coses i nosaltres ens empenyaven a anar en contradirecció, anaven sempre a la contra. Aquell home ens dia una cosa i nosaltres en contra. I al final van fer un tratge d'espadatxín que feia por de veure. Que feia por de veure. La mare de Pepe Gorra, que en pau descanse, va ser la que va organitzar tot el tema de fer-los i tal, i ens va ajudar molt, i bueno, invertim ahí un muntó de diners en el tratge i després, pues clar, vam estar 8 o 10 anys en el mateix tratge. Era un tratge blau i platejat per damunt. El primer any vam eixir en un casquete i li vam posar un vel perquè la capa no ens va arribar el pressupost. Eren crios de 13 a 15 anys, aproximadament, 14 a 16, i bueno, eren els xiquets que els demés els teníem més o menys com a adoptats. Bueno, no teníem casco, doncs utilitzàvem un spray, ens fem el monyo com si tinguérem 70 anys i ens fem blanc. La Peña Gramunt, lo que yo recuerdo es de que nos juntamos un grupo de amigos, que éramos la pandilla de siempre. Se buscó en libros un nombre cristiano. Jo sí que me'n recordo que n'hi havia homes a muntó i dones n'hi havia poquetes. Que mos pintàvem nosaltres, entonces no n'hi havia maquilladores i mos fèiem unes caretes sempre. Però bueno, mos ho passàvem bé, a la manera de nosaltres. Ningú tenia crios ni res, érem molt jovens, era pues, tot juerga. Entonces no era responsabilitat ni res, era tot cachondeo. Eren 26 anys més joves, érem tots revolucionaris, continuen sent, però en aquell entonces més, no? Més perquè hi havia uns certs motius que ens van impulsar a poder canviar la festa, no? Vam fer una ajuntada de gent molt relacionada amb el Club Nàutic en aquell entonces, molt relacionat amb la mar, i ens vam ajuntar alrededor de 30, 40 o 50 persones en el que ara antes era el restaurant Bucanero en la Fas del Pi, en l'Albir. L'anécdota va ser que nosaltres volíem ser moros i no havia forma de que fossin moros, tenien que ser cristians. Entonces n'hi havia una penya, tenia pocs membres. L'any de la mili, que ens vam anar, érem quasi tots de la mateixa edat, entonces ens van quedar sense gent i ens van eixir els beduïns que volien i aquest any ens van ajuntar. Entonces van ser beduïns de la mitja lluna, cosa que va durar aquest any. L'any següent ja ens van separar i vam fundar la penya de nosaltres i ja va ser el beduïn. I el carisma d'aquella gent pues, també era així, era poc arraigat en un lloc determinat i viatjaven i menjaven molt i això pues, va crear una dinàmica que estudiant un poquet van decidir posar-li el nom dels beduïns. Nos diferenciamos con los demás por el paso, que es el paso berberisco, que lo hacen en Villajoyosa, por ejemplo, es un honor. I va vindre Julio, que volia patentar el pas este para que ninguna otra peña de Altea les imitara. Y yo digo, pues Julio, pues patenta. Estuvimos 6 años aprendiendo el paso dichoso. No es tan fácil como parece de ir
hasta 100 y pico de personas que éramos todos al mismo paso. Després ja hem fet els carnets i per cada carnet no sé si valien 1.000 pessetes o 1.500, una cosa així. Un gran debate de si el carnet se ponía en castellano o en valenciano. Debates largos e intensos. Y entonces si era valenciano o era catalán. Bueno, son pequeñas cosas que hoy nadie se las puede plantear, ¿no? Pero que en aquel momento había unos pequeños problemas de infraestructura en el que era necesario ponerlos en marcha. Se pagaba por traer las sillas al desfile de moros y se tomó la decisión, que yo creo que fue bastante arriesgada, de cobrar las sillas. Era un cambio que en este momento, vuelvo a repetir, son cosas ya olvidadas, ¿no? Se cobran las sillas, hay una empresa, pero había que ir buscando sillas, había que ir buscando personas que tuvieran las sillas para ponerlas aquí, ¿no? Se hizo el pregón de fiestas a cargo de Federico Bravo Morata. Que era un periodista de Radio Nacional, escritor y una persona que había decidido venir a vivir así a Altea. Y tenía mucha relación con todos los pueblos porque iba de pueblo en pueblo haciendo entrevistas y haciendo informaciones y reportajes. Y entonces el alcalde de aquí, Juan Albado, además que luego nos hicimos íntimos amigos, me llamó para que presentara la fiesta. Yo encantado. També era donar una miqueta de prestigi a l'acte, tindre una persona famosa, que vulguis o no, pues, també podia en un moment donat aprofitar-se per a aquells que eren en els mitjans de comunicació. El primer local que tuvimos fue donde estaban los astilleros Orozco, donde actualmente está la rotonda que hay frente al Meneo. Tenían todos los desechos de las escuelas y de todo, y allí estábamos entre ratas y entre todo allí, pero sin luz, hasta que lo adecentamos. Sempre teníem un lloc on ens ajuntàvem i ens ajuntàvem 14 o 15 o 20 i ahir anàvem decidint com anava marxant la festa dia a dia. Unes reunions setmanals que eren més de burrera i de juerga que de treball, on s'instituïx un sopar tots els dijousos de totes les setmanes de l'any en el bar de Ràdio. I el tirar coets en cada una de les nits en què ens ajuntaven era verdaderament una manera de reivindicar que nosaltres estàvem allí. Entonces, claro, aquell home al final es va avorrir i va dir, escolta, o pinteu el bar o me el feu nou. Algunas cosas se desarrollaron, ¿no? Y salieron bien, pues el concurso que se hizo de carteles, en el cual participaron pues la flor y nata de los pintores, de los grandes pintores que había en este pueblo. Fue la primera vez en que el ayuntamiento da una subvención a las fiestas. No quiero decir lo que se dio porque vamos, no creo que se ría nadie de mí. Sí recuerdo quién me lo dio, fue el concejal de Hacienda, un caballero, un señor, Luis Ortiz, y evidentemente le devolví el primer talón. Y cuando me dijo, bueno, ¿y qué piensas hacer? Digo, mira, si con esto no podemos hacer nada, pero mañana te puedo traer a 1000 moros aquí y se arma la de San Quintín, ¿no? El centre de l'emblema és el macho cabrío, que és lo de la mascota que han tingut hasta fa poquet, perquè ja mos hi han mort tots de vell i altres de borratxera. Los primeros años eran fabulosos porque, además de pasar los días que teníamos alrededor de 20 años. Entonces con 20 años se pasa bien en cualquier sitio. El millor record és, a aquestes altures ja de la vida, la resistència física que podíem tindre entonces. Recordo com una cosa que ara és inalcançable, que estàvem 3 dies bevent, menjant, ballant i tal, i mos semblava que era com un suspir. Yo era una persona que vivía la fiesta más desde el aspecto, desde el punto de vista lúdico y sin límites de ninguna clase, ¿no? Evidentemente, cuando tienes 25 años, si alguien te pone límites, los rompes. Comença l'època de buscar fer sancions, d'anar regulant, es va educant a la gent en el respecte cap a l'autoritat, entre cometes, de l'associació. Cualquier persona pague o no pague, si se sienta durante 4 o 5 horas que duraban los desfiles entonces para vernos pasar, tenemos que tener un respeto con ellos. La festa té un aspecte endogàmic intern de passar-te-ho bé, però alhora és tot un espectacle, i aquest espectacle jo crec que és el que marca que vagi a poc regulant-se cada any. En aquel momento a todos les costaba mucho trabajo soportar una multa y más que viniera de mí, que había sido un follonero integral. O sea, yo recuerdo en un desfile de moros bailar los pajaritos. Imagina tú lo que es vestir de moros, sobretot els mascles, soltar las llanzas, comenzar a hacer el baile dels pajaritos, ballar Xina, cachate y todo eso. La
relación con la fiesta del Cristo y con el Ayuntamiento para mí era algo muy difícil y que en este momento evidentemente ya no hay choques, ya no hay ni siquiera roces, ¿no? Yo creo que ya son tres partes de Altea completamente implicadas. En una ocasió volien fer la presa del castell en la plaça de la Iglesia el dia de la festa principal. Jo m'oposava. Hi havia un, el que estava de secretari en les associacions, per exemple. Sa mare està desvanida de que siga moro o cristià o el que siga. Però si el dia de la festa no es posa la corbateta i se'n va a la festa, se li n'ha acabat el moro. Hubo el gran debate también para hacer la embajada del jurado. Estaban personas de reconocido prestigio, Pastor Fluissant, Rafael Alberti. De nuevo, problema de la lengua, embajada en castellano, embajada en valenciano. Que se'n van presentar 3 i després en van elegir una que és la que segueix estant vigent ara, única ara traduïda al valencià. És que el primer ambaixador el van triar pensant a veure si utilitzaven el model d'Alcoi, que era una persona que defensava l'ambaixada i que es mantinguera, diguem, tots els anys. El primer castell que van fer va ser un disseny de Bellot, de Rafael Bellot, que van fer exactament ahir en front. Entonces van posar, van fer uns tableros i uns quants amigatxos de l'associació Moros van fer unes quantes nits, van muntar el castell ahir gratuïtament, entonces ho fem desinteressadament i ens fem unes pizzas ahir al de Sandro i el vam muntar. El 82 va ser la primera volta que van traure el reinat. Van fer una assemblea, van voler que fora jo el reinat, perquè no van ver ni votació ni res. Em van designar en el dit i ja està. ¿Qué me importa, mantecato? Vuestro recuerdo no olvido. Les poquetes voltes que en una assemblea de l'Associació de Moros i Cristians s'elegís els càrrecs festers. I en la qual, com érem de la mateixa penya, jo vaig ser l'abanderat i no teníem ambaixador que ningú volia ser i va ser Pepe Glau. En una reunió que tenien, que anaven representants de cada una de les penyes, em van elegir a mi d'ambaixador. Em van donar un mes o algo més, quizás abans, un text que estava aprovat i passava les vesprades a l'àtic de ma casa ensaiant-ho per a que després la cosa quedara bé. I estaven totes les nits treballant per arreglar el local, no? Ben fent tabics, ben pintant. La qüestió és que una nit arribem i damunt de lo que era el mostrador de la barra hi havia uns papers, no? I entonces, aquests papers resulta que eren l'ambaixada que anava a fer-se, no ho havíem vist mai en la vida. I mig de broma, un xic que li diuen Manolo va agarrar uns papers, resulta que era l'ambaixador i l'altre era el rei, i mig de broma van començar a llegir-los. Incrementado con las más dispares gente del mundo maometano, cayó en tromba sobre Altea entrando... La qüestió és que després, quan van tenir que llegir rei, ambaixador, ja que ho havien fet, van tenir que fer-nos càrrec de ser els càrrecs d'aquest any, no? Pla i Revés van obrir inicialment una participació en els reinats moros i els reinats cristians i el que fèiem era, en la proclamació del reinat, presentar una obra de Pla i Revés. Això es feia en el cine municipal d'una manera prou casolana, però era el que en aquell moment es podia fer i quedava tot lluït. Concretament en una penya que es deia Montcau, que va durar poc temps, i va ser una experiència preciosa en tots els sentits, una penya nascuda del no-res i ho vam inventar tot. Vam dissenyar els nostres vestits, vam treballar moltíssim i vam aconseguir fer una desfilada que trencava un poc totes les normes a l'ús. No mos acabava d'apanyar el nom del castell, Moros del Castellsoles, i vam buscar, en la història vam llegir una tribu que es deia Segries, que havia estat per el llevant d'Espanya i tot això, i ens va agradar i tot vam posar Segries del castell. Era més una pandilla d'amics que una penya així allà que està controlada per unes normes, era molt diferent. Tots els trajes eren alquilats. Anàvem i triàvem un traje, el que ens agradava. I vam estar mirant trajes i el que més entrava en l'economia nostra, me la recordo que ens va costar de llogar, no sé si va de
12.000 pessetes, sí, 12.000 o 13.000 pessetes, i això, i 7.000 pessetes més que ens van gastar en caramels, això va ser el pressupost extra que la penya va fer en aquell entonces. A mi el traje em va costar en aquell temps ja 300 i pico mil pessetes, i no era res. I a part les carrosses, i vam alquilar cavalls també i tot això. Van anar a fer un curs de cavall. I tot això m'ho vaig pagar jo, que a mi no em van pagar res la penya. I m'ho vaig pensar, saps? Però vaig fer la provata i ja està. Pues el meu traje portava botes d'aigua i cada volta que eixíem, pues els peus me s'hi feien unes bambolles. Y yo te pregunto, Moro, ¿en qué libro has estudiado que todo lo que fui estar a hacerlo robando? L'únic acte que n'hi havia important eren les ambaixades, i el resto pues, ho basaven a base de fer passacarrers per ahí, no n'hi havia boatos. El desfile ens agarraven més com una competició, quasi, diria jo. A veure qui ho feia millor. A més, crec que es va formar un jurat que puntuava també la manera de desfilar, el cabo d'esquadra. Ens van donar un diploma a la millor penya. En aquell moment es valorava un poc tota la festa i tot el que havíem organitzat. ¡Basta ya! Que ya estoy harto de soportar tus ofensas. Tendrás que oírme por malas... Com n'hi havia poqueta gent, quan va acabar l'ambaixada oficial, ens van va posar a fer una ambaixada bufa, improvisant i contestant-nos uns altres pressupost a base de ripios, perquè no es pot dir d'altra manera els versos que fem en aquests moments, i ens ho va passar en bomba, que és de lo que es tratava. Ni tampoco en carta ajena, pero cristiana que pilla, cristiana que se merena. Lo important en aquell càrrec era intentar posar la primera pedra perquè d'ahir en avant ja siguera una cosa més institucional i més important. Quan em van treure ja reinat, en el 82, ja ven les penyes que anaven per avant. La gent ja buscava les festes, ja anaven incorporant-se gent. ¿No recuerdas que fue un conde indigno de ser cristiano y nos traqueó? Hi ha actes participatius que s'han perdut i jo crec que tenen un encant especial. Tots els festers celebràvem des de juny en la platja un esmorzar que era una autèntica delícia. Pues bueno, va ser el començament també de tindre un conato de desembarc. No va quallar. Tirant coets i coses, pues vam foradar el bot, vam poder arribar a terra conforme vam voler. Havia gent que no sabia nedar, i Diego Borras va posar al costat, ho vam doblar i vam poder arribar. Pues el desfile de humor empieza porque dos personas, coincidiendo la Guerra de las Malvinas, uno se viste de general Galtieri, Pepe Peregrau, además yo creo que es un buen general, le gusta el mando. No vam dir res a ningú i se'n vam anar a una casa que n'hi havia propet, que és la casa de Luis Fuster, i ell tenia allí un uniforme d'algun familiar. Y otro, Paco Zaragoza, se viste de Margaret Thatcher. Jo, la meva dona tenia uns trajes allí vells i tal, em van posar una peluca, un bolset i tal, i la banda de música va venir darrere i van recórrer tota l'avenida de punta a punta, anar i tornar. La gent anava agolpant-se mirant allò que era. Entonces vam anar a la penya de Bèrnia i vam fer la paròdia. Se ho van passar tots molt bé i van disfrutar tant que vam decidir anar desfilant a fer-ho també a Conqueridors i a algun altre lloc que vam trobar per ahí. Y bueno, nos van a pasar bomba. A ver qué tiene que ver Margaret Thatcher con los moros y cristianos de Altea, un desfile de humor, Pepe Peregrau y Paco Zaragoza, pues son los que montan un desfile del humor que fue creciendo y como todas las cosas, ¿no? Al final, la dinámica de la fiesta es la que lo tiene que poner en su sitio. Pues va haver també gent que no va pagar les quotes i no va pagar les loteries i entonces es va desfer la penya per qüestions econòmiques. Dentro del espíritu moro que tienen que tener los moros y cristianos, era la fase más bonita, ¿no? Y ese fue el trabajo que hice hasta que una buena noche
pues salió elegido entonces un presidente ya de verdad que no se casó al día siguiente. La reunión la van fer en lo que és actualment Consum, que era entonces la sede de la UCD, que me la van deixar perquè era ja molta gent, no cabien, i entonces allí és on va ser elegit per primera volta Pepe Lanuza. N'hi ha que trasladamos al temps ese de l'inici de lo que era tot un procés democràtic, i la veritat que es van presentar dues llistes molt significatives, que en aquest moment dia que era la dreta i l'esquerra. La festa també és important en el seu naixement perquè és molt democràtica i molt participativa. Evidentment, això obliga a fer assemblees que no s'acabaven d'aquella manera. I van començar a poder organitzar la festa com Déu mana i que les càrrecs festers sempre siguen elegits de la mateixa companyia. Per què? Perquè si és el més fester, el que més sintonia tenen tots, a última hora no és la persona que té el càrrec fester, el té físicament, però moralment el té la companyia tota. I evitar que el que més diners tinguera sigui el càrrec fester, perquè això condueix a un procés que es carrega en la festa. Entre la Junta Directiva decidimos sacar un numerito y el nombre que saliese pues salía elegido. Con la mala suerte, o buena suerte, pues me tocó a mí. Tuve el apoyo de todos, que eso sí que es muy bonito, tener un apoyo de todos. A l'any següent van decidir canviar de sistema i que l'ambaixador fora de la penya que tenia el rei. En aquest cas, com la penya a la que li tocava era Bèrnia, pues em van tornar a posar d'ambaixador. En el 83 tiene la anécdota de la pierna de Jaime Cordero. Sí. Se rompió la pierna al rey y lo sustituyó Jaime el Ganchillo. En la presentació de trajes va tindre que traure un rei substituto i després... I després a les misses i les ambaixades també. El día del desfile que salgamos de allí, aquello yo no cabía dentro de la carroza, de la emoción. Mejor recuerdo era cuando llegaba enfrente del ayuntamiento, los aplausos y la música tocando, eso es emocionante. Eso te caen las lágrimas. La festa estava naixent entonces, no? Sí. No n'hi havia encara... Esos boatos tan grans. Que han hagut després. Jo vaig dir, n'hi ha que anar a la professor, n'hi ha que traure assemblai, n'hi ha que anar a la professor. Claro, si en aquest moment jo era obligat a que les filades anaren a la professor, no hauria anat ninguna. Que com a mínim fora una parella o una representació de cadascuna de les filaes i després la gent autònomament, com el temps ha demostrat, ha anat incorporant-se a un acte cívic, social i religiós en el que participa majoritàriament tot el poble. Érem 7 o 8 o 10 amics que antes de estar en el tema de la festa estàvem units per temes de deport i això, i van decidir formar una fila, ¿no? Y en aquell entonces pues, els contrabandistes estaven molt anomenats i no estaven així en Altea. I bueno, ens va agradar a tots, ens deixàvem espatilles i tal i qual, començàvem molts a afeitar-nos, que no ens havíem afeitat mai, érem molt joves. Pues mira, érem un grup d'amics i entonces, com van començar les festes que eren moros i cristians, van pensar de muntar una fila. I com n'hi havia més moro que és cristià, pues van pensar en ser cristians. Va per collons, què van pensar? Vam estar buscant el nom i mirant llibres d'història pues, van eixir que Cartella era un nom antic d'Altea, després ja va passar a Altaya i tot això, i van formar la penya. I el de l'escut, pues, que parla el xic, que és el fundador de l'escut. Un trabuc, una corona, una espasa i... Tot això, ja està. Després va vindre el Legionarios i se la van copiar. Un dissabte vespre, de tants que han tingut, en una miqueta de festa que van tindre, pues,
els 3 carres que vam eixir va ser per Borrera, vamos. El millor, treure sorts i pense que és que en la festa, i sobretot aquesta festa, dona igual que les filades siguin més grans, més xicotetes, les persones tinguin més nivell adquisitiu o menys, que tots puguem ser. Es van iniciar moltíssimes coses, és a dir, es va treure la presentació de les platges al carrer, me recordo que diuen que estava loco. Pepe Lanusa, com a president, va proposar a Pla i Revés que col·laboràvem en la confecció de lo que era el decorat, que entonces era molt artesanal i molt de participació, i al mateix temps que algú de Pla i Revés fera la presentació i conduguera o conduisquera l'acte. Estava la presentació de trajes, però molt començant, que eixíem damunt d'un taulat en la plaça de l'Ajuntament. I pujàvem per una part de l'escenari i baixàvem per l'altra. Això era la presentació. D'entonces, simplement pujava un xic i una xica, no pujava ni xiquers ni res. Els desfiles, una de les coses així més divertides, van tirar gallines i en el segon vam anar a l'horta en Juan Roque, en una bufa com un astral, i van robar tots els conills que n'hi havia en el corral, en el sac al coll, en la moto, i au. I el desfile ho van a soltar allí. Avui en dia això és impensable, no? Vull dir que el primer seria jo en no deixar-ho fer. Però bueno. Sincerament vaig disfrutar bé. Vaig tindre la gran sort de que en aquell entonces estava Lanusa com a president de l'associació i em va salvar de molts compromisos en quant a denúncies per incomplir en acte. Va ser un any inolvidable i bueno, vam agarrar alguna altra tunda, em van vestir, sobretot en el segon desfile, que va ser dilluns, Peue va tenir que apalancar-me per vestir-me, per posar-me la colassa i el traje. Van tindre actes molt singulars dins de la penya, a altes hores de la matina, el que la gent va disfrutar tant de la penya com de fora de la penya. Me'n recordo de l'últim any que vam estar en el local que avui és el Consum i després ja van dejar de hacer reuniones, ya es va gelar. Pues la peña se desintegró en el año 84 más o menos, pero nos fuimos incorporando a otras peñas, por ejemplo a Sarrain se fueron unos cuantos, nosotros formamos la Guardia Negra y de ahí bueno, seguimos integrados totalmente en lo que es la fiesta. La festa té dos moments. Uno té que ser, si no és anàrquic, per què vol festa? Té que, és alçar-se a l'hora que siga, gitar-se a l'hora que siga si els gites i tal. Però hi ha unes coses que són molt importants, que és actes oficials. Ambaixades, aquest tipus de coses deuen de respectar-se. Són quasi tots d'Altea la Vella, aunque després han vingut gent de sí que viuen a Altea, i entonces van pensar de fer una penya. Ens van reunir, vam estar parlant i van decidir que eren prou per fer-la. Fórmules, pues podíem fer loteries, rifes, i intentar superar, no? Nosaltres van haver 7 persones que vam eixir d'una altra fila en la idea de fundar una. Entonces, pues bé, el primer any ens van ajuntar poqueta gent, de 7 que érem, van començar a buscar gent i a poc van aconseguir prou, uns 30 i pico, 35 persones més o menys el primer any. Van fer una amagatalla ahir a l'associació, van fundar una penya fictícia cristiana, la van donar d'alta, clar, a la pròxima que entrava tocava ser mora, entonces nosaltres ens vam apuntar darrere d'aquesta penya fictícia. La penya fictícia no va aparèixer mai i l'associació la va donar de baixa i bé, nosaltres ens vam quedar ahí, no podíem llevar-nos ja. Nosaltres volíem ser al principi moros, però ens van dir que tenien que ser cristians.
Y entonces pues ya van a quedar en ser cristians, i com de cristians pues van dir pues, un nom, pues, creuats. Van decidir que isquera la Serra Bèrnia com emblema de nosaltres i després la cobra, que és el significat del desert. Vam estar buscant un emblema per la bandera, que està Jeroni ahir, que molt va fer un escorpió en un tuareg a cavall damunt. En el 1985 decidim que anem a desfilar. Ho vam aconseguir, ens va eixir estupendament, van alquilar uns tratges un poc cutres, però nosaltres vam eixir avant. Vam pensar que colors, el negre, vam pensar el roig, vam pensar el dorat. Perquè sempre cada any alquilàvem uno, no teníem tratge fijo. Volíem fer un tratge que fora un poquet l'emblema de la penya, que donaron la imatge. Vam dissenyar pràcticament nosaltres en la idea d'anar millorant-lo any tras any, però la gent després va pensar que era un poquet pobre i va anar desapareixent poquet a poquet, però va estar prou anys. Van tindre diverses reunions, nos feien avant en rei, i una nit en tantes la meva dona diu pues podria ser tu, i pues allà va, i així nos va presentar. Siempre he estado en Play Revés, ¿no? Y en el teatro, y entonces me digo, bueno, pues el embajador Batiste, tú que eres el que tens, no tens vergonya y tens memoria, pues sigues el embajador. Un polvo a los árabes soberbios, y por ello han decidido... Bueno, pues a mi em van embolicar, una nit van aplegar els amics de la Càvila, escolta, que anem al Camp Negre, que han decidit que sigues tu el rei cristià enguany. I com jo no sé dir que no a ningú, pues nada, rei cristià. I, en fi, després, en col·laboració amb tota la penya, vam anar buscant coses i veient coses. Bueno, estàs tot l'any un poquet patint-hi per veure com és el desfile, tot allò, i tens que anar a pobles a veure coses. Sí, vam treballar tots molt perquè van treure un carruatge, van treure cavalls. Vaig enredar els amics, els vaig dur a muntar 2 o 3 fins de setmana a cavall perquè ningú havia muntat mai a cavall. Van vindre filaes de diversos puestos a desfilar amb nosaltres. El dia de la presentació de tratges, jo estava en Play Revés, estàvem en Suïssa, i es va posar el tratge un amic meu de la filà, i va eixir ell en el meu nom. I després en el periòdic va eixir la foto d'ell i tot, i Batiste, que no eres tu de la foto, s'han enganyat. Tindre un boato que per cert va ser també molt original i va agradar molt a la gent. Que ara estic contant-ho i m'estan posant els pèls de gallina. El que més m'emociona és l'eixir a l'avenida tan preciosa i veure tota una avenida plena esperant-nos. Ui, això és el més gran de la vida. A part de, tinc un fill i nets que tinc ara que estan incluïts en la penya, doncs també és molt gran, que allò va ser meravellós. Quan passes per aquesta avenida no veus a ningú, perquè tots estan cridant-te i no coneixes a ningú, és que no veus a ningú. A part que jo estic un poc cego, però no veig a ningú. Va ser una experiència única perquè aquests dies és un poc el centre de tota la festa, la gent es va portar molt bé, la gent en general, ma mare va treballar moltíssim, moltíssim, si no és per ella crec que no haurà plegat cada dia ningú acte. Ser l'últim, i va passar a setembre, doncs va ser el temps de més, el rei de més reinat. Que les festes es van allargar 6 mesos. Van poder arreplegar més diners, perquè en l'any 87 les festes del Cristo tenien que ser en maig i es van canviar a setembre. Ningú vol ser el rei. I com ningú volia ser, pues he dit, bueno, té que ser uno, si voleu sóc jo. No, perquè ningú volia ser, doncs ens va tocar a nosaltres. Pensa que va començar més o menys en broma, que si Pere és el rei, que Pere viva el rei, que viva el rei. No busque el lluïment del que dissenya, sinó busque el lluïment de los personajes que van a hacer ese elemento. Yo recuerdo que se hizo una estructura como si fuese ya la jaima de campamento con telas blancas y llevaban unos cristalillos y tal. Lo había visto en un grabado mongol.
Vam decidir fer un boceto del segon castell i em va ajudar Paco, el de Cerrajos Unidos, que van fer l'estructura de ferro. La idea va sorgir de Josep Lanussa, que sabia que m'agradava molt el tema de pintar i arreglar cosetes i fer xapusses. Me vaig anar a buscar-lo, vam fer, me'n vam anar a l'Astillero i a la xocolatera i em van muntar. Els diners en entonces els va posar l'Associació de Moros i Cristians. Anàvem buscant agotar el pressupost al mínim per poder tindre un castell. He sigut també ambaixador moro en Callosa. Entonces, per mediació del president, ens van conèixer i... L'ambaixada va estar molt bé, aunque fa molts anys. No estava tan preparat com ara. Però bueno, la penya i molta gent diu que va ser molt bé. Ens vam estudiar l'ambaixada, que la sabíem de memòria. Com si digueren bon dia, la sabíem. Sí. Però quan vam plegar del castell jo em vaig quedar en blanc. No veia ni la iglesia. Anàvem a tots els desfiles, coneixíem a tanta gent que nosaltres venim a desfilar, que ara venim a desfilar i van vindre, pues no me'n recordo, però uns 600 o 700 persones van vindre. I clar, els cristians desfilaven darrere sempre de l'últim, que és el rei Moro. I els cristians van esperar 2 hores, volien anar-se'n. Lo que va ser la fila vam eixir una miqueta bufats. Entonces, al esperar que eren els moros, pues nosaltres anàvem bevent. Està l'anècdota esa de que són la penya que va fallar lo dels cavalls. Gràcies a això van subsistir diversos anys perquè van tindre superhàbit. Nos van estalviar els cavalls. Van a baixar a peu, nos van cansar una miqueta. Y estuvimos todo el verano montando a caballo, yendo a clases, para que luego nos prohibieran subir a caballo por culpa de la peste equina. Vinieron dromedarios del safari de Elche. Y él, esperando el caballo, digo, no, súbete al camello. Digo, eso tan alto que se sube arriba. A la bailarina. A la bailarina, sí, señor. En el desfile, en el baile del vientre, que es manejava com un... La danza del vientre. Vam anar en avió a Fitur, Julio Junquera, en el seu traje de rei moro, i jo a rei cristià, i vam estar allí de plantó, un matapersones, la veritat, però bueno, va valdre la pena. Imagineu-vos en Madrid, vestits així en l'hotel, els japonesos mos feien fotos per tots els costats, i clar, mos miraven, diu, estos, de quin manicobi s'han escapat? Entonces era yo el president de la penya. Nosaltres van dir que aquest any no podien continuar ni ser perquè la meva filla va néixer en setembre, que eren les festes, doncs no podíem estar. Com érem més una banda d'amics, el resto no va voler continuar si no estàvem nosaltres. També em recorda molt a l'Alferes. Pues això, l'experiència molt bonica, no? Va ser també el primer any que anava al Alferes en les festes d'Altea i un honor, un orgull i tindre tota la penya darrere, pues... Tinc ara 27 anys. Pràcticament el naixement de la festa, no? De Moro i Cristià. Sí, he nascut pràcticament a la Càvila. Por la gloria del Islam, por la honra del profeta! Tot allò era uns anys d'inici, uns anys de molta emoció, de molt record, conforme diu el tic-tac ara, i que són coses que ja no tornaran a ocorrir, però són anècdotes importants que han fet que la festa siga conforme és.